Realment el que vull que la gent pensi és que darrere de la gent que fa Invisimals també hi ha pares, és a dir, nosaltres, molta gent de l'empresa, evidentment tenim fills i sabem molt bé el que estem fent, penseu que portem ara 10 anys fent-ho i en aquest sentit, a veure, no és que el nostre joc sigui una classe, però també intentem que tingui uns certs valors positius i en aquest sentit, per exemple, els Invisimals representen la natura, representen el món salvatge, el món de l'aventura i del descobriment. I qui són els dolents? Els dolents són uns robots que representen la contaminació, representen el món de l'egoisme, una mica aquest món que de fet hauríem d'intentar eliminar, i en aquest sentit intentem que les nostres històries transmetin uns valors una mica positius. I per altra banda, pels pares també el que intentem és garantir que aquesta inversió que fan de diners i de temps en els nostres jocs realment els sigui profitosa, en el sentit que a mi el que em fa molta ràbia és aquell joc típic o aquella joguina que la comprem per un nen i realment el nen s'entreté mitja hora. Aleshores, nosaltres, els jocs Invisimals tenen fama en general de ser tremendament llargs i tremendament densos, no per res, sinó perquè el que volem realment és garantir que allò que el nen li dedica al joc, realment el joc li retorni en forma de llargues hores d'entreteniment.